Si parlem de distribució, hem de parlar també de canals de comercialització. És a dir, la distribució s'adapta plenament a la diferència de canals de comercialització que existeixen. Hi ha d'haver un equilibri sostenible entre els objectius contraposats que hi hagi. I si analitzem proveïdors, transportistes, comerciants i usuaris, cada un d'ells té segurament objectius contraposats. Totes aquestes mesures han d'anar complementades i han d'anar evolucionant a mesures que vagin cap a la demanda, a canviar tendències de consum de l'usuari, a crear col·laboracions entre agents que facin una distribució molt més sostenible. Cal una col·laboració vertical i horitzontal entre agents, desenvolupar models de negoci. No tot ha de ser la iniciativa individual, privada, que hagi de desenvolupar nous models de negoci, nous models de comercialització. Aquestes iniciatives han d'anar acompanyades per l'administració. És una empresa que fa logística de distribució, és a dir, nosaltres posem en contacte el comerç de barri, mercats municipals i botiga tradicional de barri, amb el productor directament, a base de control de procedència mitjançant un QR que permet al botiguer dir-li al seu comprador final quin pagès ha fet allò. Nosaltres hem creat la Food Coop BCN, el primer supermercat cooperatiu i participatiu de Barcelona. Estem oberts a tothom que es vulgui fer sòcia, només caldrà l'aportació única de 90 euros i la contribució en forma de 3 hores mensuals per realitzar tasques pròpies del funcionament d'un súper.